Doncs em va motivar saber que formava part sobretot dins del grup d'assessoria, formava part d'un grup de professionals amb àmplia experiència que ens podien aportar uns punts de vista diferents al que teníem des del nostre propi negoci. Va venir de casualitat per relació personal amb el Paco i amb el Joan. Compartíem valors i a nivell del nostre sector podia ser una oportunitat per fer-ho créixer i en representació del sector em vaig ficar a la sede i després ja m'hi he sentit molt còmode i l'hem fet créixer. Vaig veure una professionalitat, un rigor, un saber fer que em va agradar molt i de seguida vaig picar-m'hi. Pues això, perquè tots els que formem part de la CD realment per això hem durat 25 anys i durarem més perquè ens uneix aquest principi de lluitar per millorar la competitivitat de l'empresa catalana. Soc de les primeres entitats que va formar part de la CEDE i va ser l'entitat que permetia arribar a les administracions a la petita i mitjana empresa. La meva motivació és una filosofia que defensa la CEDE, que és la creació d'empreses per desenvolupar projectes que construeixin país.